Bueno, la valoració que fem en l'acte és una renovació de la Junta i, evidentment, com això és una penya d'amics, tal com ha dit dins, pues, hi ha una continuïtat, és a dir, que simplement la és pues, el canvi de president, canvi de Junta, la renovació, però el resto continua igual. En esta nova presidència el que es fijem com a meta pues, és el manteniment de lo que és el local, de tots els servicis que tenim en el local i la mateixa trajectòria que ha portat la penya fins a la fecha. Per tant, salvo algun evento excepcional com han tingut enguany, que ha sigut la presentació del Paso Doble, dedicat per José María Valls, pues, és d'esperar que siga un tràmit, un curs normal, el desenvolupament de les activitats de la penya. Moltes gràcies.